Una mica més de 2 de cada 10 lloguers de la demarcació de Tarragona es fan en negre, sense declarar. De fet, el percentatge és lleugerament superior. Un estudi dels tècnics d'Hisenda desvela que el 25% dels contractes són submergits a les comarques tarragonines. És la segona demarcació catalana amb major frau en aquest sentit, només superada per Lleida, on són 3 de cada 10 pisos en negre. Això no inclou, però, els pisos turístics. La tendència d'aquests casos, en general, va a la baixa i no es considera un percentatge alt. Els tècnics d'Hisenda consideren que és fàcil de detectar rastrejant les transferències econòmiques o els consums d'electricitat. Amb aquest exercici també s'han detectat produccions de droga en habitatges i autònoms sense declarar. En qualsevol cas, tornant als lloguers en negre, la majoria d'aquests arrendadors són pensionistes. Esto es una cifra que no está mal, es decir, el 80% de los propietarios vienen declarando correctamente sus alquileres. El principal es el de una persona mayor que está acostumbrado a transaccionar ese alquiler en metálico con su inquilino y que complementa su pensión con ese alquiler y prefiere no tributar por él en su declaración de la renta para poder obtener el dinero, el beneficio de ese arrendamiento neto en su bolsillo.